Bé, avui és un gran dia per a la nostra ciutat perquè definitivament, tal i com esperàvem, Volkswagen ha anunciat que ha triat Sagunt per a la seva gran inversió per a les bateries elèctriques. La veritat és que ho esperàvem perquè fa mesos que estem treballant de valent, però esta no és una cursa de curt recorregut, sinó que portem anys treballant per a que això siga possible. No és un procés de fa 4 dies, portem anys treballant per a que aquestes oportunitats no passen de llarg, com ha passat en altres ocasions, i tenim a esta part Sagunt 1, un projecte que en el 2015 es trobarem bloquejats i que poguérem posar en marxa amb, evidentment, molta empenta i molt de treball, un polígon totalment comercialitzat i que ha permès fer una caixa per a comprar els terrenys de Parc Sagunt 2 o almenys una part important dels terrenys. La veritat és que l'anunci evidentment ha de materialitzar-se amb la pròpia inversió i per això des de l'Ajuntament, en col·laboració amb les diferents conselleries que estan implicades, estem treballant. No és un camí fàcil, es tracta evidentment d'un projecte d'una grandíssima envergadura que té tota una sèrie de ramificacions que nosaltres evidentment hem d'impulsar i al mateix temps hem d'anar controlant per a que no sols hi hagi la creació de l'empresa, la generació de milers de llocs de treball, sinó també per a garantir la sostenibilitat. De fet, és un projecte que està vinculat a temes de sostenibilitat, ja que ens trobem en una crisi energètica i, per tant, tot el creixement industrial ha de relacionar-se amb temes energètics que siguin sostenibles. Crec que hem sabut aprofitar l'oportunitat i esperem que per a tots els nostres ciutadans siga una bona notícia perquè va a suposar sobretot la creació de riquesa i la creació de llocs de treball que tanta falta ens fan. Clavat, com sempre.